Avui celebrem la valentia d'estimar. Que s'elegiu cada dia i que mai vos falten les risses i els abraços. No volíem perdre l'oportunitat de dir-te allò que poques voltes et diem, que t'estimem. He de donar-te les gràcies per haver sempre allanat el camí. Que aunque los años pasen, la amistad del grupo evoluciona y crece con ellas. I quan te vas fent major, te das compte que els amics de deberes estan en les ocasions que toca. Fer el bé, fomentar la pilota del valencià i de Guadassuar. Sobretot, gràcies per els valors que transmetixes a la gent. Estem molt orgullosos de tu, Juan. Todo lo más bonito que se puede oferir uno al otro. Que las historias de amor más importantes son las que ocurren entre amigas. Les meves carències sempre són les teves virtuts. L'amor és formar un gran equip i jo crec que tu i jo formem el millor. ¡Que vivan los